L'horitzó dels comicis municipals del pròxim maig és ben present. En les darreres setmanes, un dels elements més destacats ha estat la proposta d'una candidatura republicana de concentració que ha estat impulsada a mans de membres de grups com de Nou Reus, formació que s'havia presentat a les anteriors eleccions. Aquesta candidatura està treballant per captar adhesions de cara a les primàries que se celebraran a la tardor. Ara, després de rebre els suports com el de Demòcrates de Catalunya, aquest dimarts l'Assemblea Nacional Catalana de Reus també ha revalidat la seva aposta. Aquest suport es va parlar i es va obtenir per unanimitat. No hi va haver ningú que finalment s'hi oposés, encara que inicialment hi havia alguna oposició. O tenim 14 regidors entre tots els independentistes i que tots donin suport al més votat entre els independentistes, o són 14 o l'alcalde serà de Ciutadans. Aquí no tenim cap més alternativa. Així mateix, l'ANC ha convocat una consulta telemàtica entre tots els seus afiliats de Catalunya per saber quin percentatge donaria suport a una llista unitària. En clau local, l'Assemblea té clar que la situació del consistori reusenc és complicada per la fragmentació actual i creuen que el seu paper serà pressionar els grans partits perquè s'hi sumin. A Reus ja hi ha un moviment, Primàries per la República a Reus, i ja hi ha un moviment que està organitzat, però encara no ha agafat la força necessària per influir en els partits. Se necessitarien que, a partir de que siguessin uns 500 adherits, que ara són més de 300, a partir de que siguessin 500 adherits, doncs ja es podria fer una pressió bastant important. Pel que fa a la candidatura republicana de concentració, els seus impulsors participaran aquest dissabte en un congrés nacional a Granollers, en el qual les diverses candidatures d'arreu del país s'aplegaran per posar en comú les seves idees.